El passat 14 de novembre, des de l'Ajuntament de Santa Coloma, s'ha presentat l'arribada de 6 bicicletes elèctriques cedides per l'àrea metropolitana de Barcelona per facilitar els desplaçaments del personal municipal. La idea és que el personal de l'Ajuntament, els treballadors i treballadores, puguin fer servir en els seus desplaçaments habituals aquestes 6 bicicletes elèctriques que ens han cedit en el marc d'aquest conveni que hem signat. Són 6 bicicletes que les puguin fer servir els inspectors de la via pública, els mediadors, fins i tot en algun desplaçament els regidors i regidores quan fan la tasca de l'activitat de districte. La posada en marxa d'aquests vehicles respon als compromisos de l'Ajuntament inclosos al Pla d'Acció Municipal d'afavorir l'ús de mitjans de transport que no generin emissions contaminants. Cada vehicle que mouria una persona de la casa, ja siguin tècnics o tècniques municipals, anualment això suposa 3.000 quilòmetres a l'any, que faria un vehicle municipal. Llavors la idea és que si tenim 6 bicicletes, doncs ens estaríem estalviant 18.000 quilòmetres a l'any, que en comptes de fer-se amb vehicles de benzina o de gasoil, doncs en aquest cas es farien amb un vehicle absolutament sostenible i per tant el que ens suposa és un estalvi econòmic i aquest foment i aquesta mesura exemplificadora,